si us sembla, podem començar. Abans de començar us volia comunicar que gravarem una sessió, més que res perquè després que tenim previst doncs, difondre-la mitjançant les xarxes de la URB, de Llengua SURB, i per tant, que ho sabeu en aquest moment i també després a l'hora de fer les intervencions. Doncs, procediré doncs, a l'enregistrament, perquè si ja... Ara sí. Bé, com deia, bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes a la sala de Graus, al campus Catalunya de la URB, a tots els que esteu a la sala, per descomptat, i com deia, els que seguiu des de casa, des del despatx, mitjançant la retransmissió en directe. Bé, sigueu benvinguts, com us deia, a aquest Cafè de Llengües. M'agradaria explicar el perquè d'aquest nom que hem adoptat, no?, arran del procés participatiu que van dur a terme durant l'elaboració del Pla de Política Lingüística, que es va aprovar el passat mes de febrer, 23 de febrer del 23, i bé, ara en un altre format lleugerament diferent. No? En aquell moment els cafès de llengua van ser per recórrer campus i seus de la URB per compartir reflexions sobre els usos lingüístics, sobre la situació del català, de les llengües estrangeres a la cultura de la URB, i ara, un cop aprovat el Pla de Política Lingüística, doncs, hem adoptat aquest mateix nom per adaptar una mica el format en forma de taula rodona, justament per debatre sobre alguns dels aspectes clau d'aquest pla de política lingüística que ara tot just doncs, hem començat a desenvolupar. I bé, de dir que el primer que vull fer és donar la benvinguda i les gràcies a les persones que m'acompanyen a la taula. Ho faré per ordre, segons els tinc més a prop, més lluny, el qual no significa l'estima que els tinc, Miquel Àngel, ho dic perquè ja és l'altra punta de la taula. Tinc a la meva dreta la Marina Massaguer, és la responsable de Polítiques Lingüístiques del Departament de Recerca i Universitats i d'alguna manera la responsable del seguiment, de donar suport a les universitats en l'implementació del TEC, no?, del Pla d'Enfortiment de la Llengua Catalana del Sistema Universitari i de Recerca. La Yolanda Tortajada, companya de l'equip de direcció, directora de Política Acadèmica i Igualitat, professora dels Estudis de Comunicació d'aquesta casa. El Rafa Castelló, que he conegut avui personalment, de la Universitat de València, és director de la Càtedra de Lingüístics. Havia estat, Rafa, corregeix-me si no, director responsable del Servei Lingüístic de la Universitat de València, a banda de professor també de la Universitat de Sociologia, efectivament. I bé, Miquel Àngel Pradilla, professor del Departament de Filologia Catalana, membre de la Comissió de Política Lingüística de l'URB, membre també de l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, aquí no farem naturalment els currículums de cadascú, però sí voldria destacar que a banda de la Yolanda i Miquel Àngel, que ja estan directament vinculats a la URB, tant la Marina com el Rafa tenen un vincle, m'agradaria destacar-ho també amb l'URB. No? La Marina va ser alumna de la llicenciatura de Filologia Catalana, de quan era en llicenciatura, com era el meu cas, i el Rafa doncs, ha col·laborat de manera estreta, justament com d'acord amb la seva responsabilitat al Servei de Llengües, amb el nostre Servei Lingüístic i de Publicacions. I deixa-m'ho dir també el seu germà, l'Enric Castelló, que ens l'estimem molt i és professor del Departament d'Estudis de Comunicació. Per tant, queda una mica a casa, tot clar, però com veieu són persones amb molt a dir sobre el que avui hem de parlar. No? Bàsicament, la raó de muntar aquest primer Cafè de Llengües dedicat a l'increment de la docència, l'increment del català a la docència universitària té a veure justament amb un dels objectius prioritaris dels tres documents d'alguna manera que tenim sobre la taula, o dos, fonamentalment. No? El nostre Pla de Política Lingüística aprovat recentment, que contempla com a un dels seus objectius justament incrementar la docència en català als graus i màsters de la URB, que de fet és un objectiu que va alineat amb el Pla d'Enfortiment de la Llengua Catalana, que justament contempla aquest mateix objectiu. I de fet, circumstàncies de temps casuals, però no causals. Ahir doncs, estava a Girona, a una reunió de la Comissió de Política de Lingüística del SIC, justament en un punt fonamental com era el de debatre sobre com dur a terme aquest increment, i crec que la Marina ho podrà explicar bé, justament s'està elaborant una guia per tal que les diferents universitats catalanes puguin facin plans d'increment de la docència en català d'acord amb aquestes directrius que, com deies, s'estan elaborant. Per tant,
Jo crec que està més que justificada aquesta taula rodona, espero que sigui molt, molt profitosa. La idea és que tinguem una 50 minuts, una horeta, per debatre en les persones de la taula. Després obrirem al públic, tant els que és a la sala com els que esteu connectats per la transmissió en directe. I jo sí demanaria, si us plau, que si heu de fer algun comentari, no el feu ara al xat, perquè no farem un seguiment, sinó que el podeu fer, en tot cas, en el moment que acabi el que seria la primera part de la taula rodona, justament per poder ordenar una mica. I també vam parlar, quan estàvem plantejant el cafè, justament no volem, és un espai de debat, no? I per tant no volem monòlegs llargs, sinó intervencions més aviat curtes, no? Perquè la idea és justament posar sobre la taula idees, perspectives complementàries. No? I bé, començant també amb l'ordre, no sé si exactament el que seguiré, però començaré amb la Marina, justament perquè penso que és qui ens pot parlar i posar en context una mica aquesta necessitat, no? d'increment del català a la docència de grau i màster. Explicar el per què, no? Per què és necessari dur a terme aquests plans d'increment i dibuixar les línies bàsiques de quin seria el projecte. La Marina, reitero les gràcies a tots que siguis aquí i ens deixo. Molt bé, gràcies José Antonio per convidar-me. A mi també em fa molta il·lusió ser aquí, perquè com tu mateix deies, no sé si sabés, sí, no? Com tu mateix deies a la URB, sempre m'hi sento com a casa i a més em fa molta il·lusió compartir taula amb gent que havien sigut professors meus, com ara el Miquel Àngel Pradilla, que va ser el meu primer professor de sociolingüística, no? Que fa 20 anys segurament no pensàvem que coincidiríem en una taula així, i per aquí el públic també veig, doncs el Jordi Ginebra, que també havia estat professor meu, o sigui que aquí a la URB m'hi sento com a casa. I pel que fa a la pregunta que plantejaves, sí, des del Departament d'Universitats tenim un pla d'increment de la docència en català que es va aprovar l'any passat i que ara estem desplegant. Les últimes dades de què disposem ens diuen que en el sistema públic hi ha al voltant d'un 79% d'assignatures disponibles en català, que això no vol dir que sigui el 79% del total de la docència en català en el cas dels estudis de grau. En el cas dels estudis de màster, en el cas de les universitats públiques, les dades ens diuen, les últimes de què disposem, ens diuen que estem al voltant del 35%, igual, d'assignatures disponibles en català, cosa que no vol dir que en el conjunt, si comptem tota la docència, arribem a aquest 35%. Llavors, el que es detecta, no, tant des de les universitats com des del mateix departament, doncs que els darrers anys hi ha hagut una sèrie de canvis que han afectat les universitats, començant doncs, per la internacionalització, el districte únic pel que fa als alumnes que rebem i bé, tota una sèrie de reptes derivats d'això, sobretot del fet que, això, no, que hi ha molta mobilitat entre estudiants i també, sobretot, entre professorat, i els reptes que això planteja obliguen a estar preparats perquè doncs, aquesta internacionalització no vagi en detriment de l'ús del català a les universitats, no? Que és un àmbit en què tradicionalment s'utilitzava més el català que en altres àmbits. I és per això que l'any passat es va aprovar aquest pla d'enfortiment del català que recull doncs, moltes actuacions, però pel que fa a la llengua de docència hi ha un objectiu que és arribar al 80% del total de docència en català. O sigui, parlem de les hores de docència. Aquest és un compromís al qual van arribar els rectors de les universitats públiques amb els estudiants, perquè els estudiants reclamaven, les associacions d'estudiants van reclamar aquest percentatge de docència en català i doncs aquest compromís van arribar els rectors de les universitats públiques i per tant es va recollir en aquest pla. Què passa? Que clar, només el sol fet d'establir un objectiu en si mateix no implica necessàriament que l'hagis de complir i és per això que des del Departament d'Universitats hem elaborat una guia que, si tot va bé, doncs s'aprovarà al setembre, a la tardor que ve, l'octubre que ve, però vaja, que ja hi hem treballat i ha estat consensuada amb totes les universitats. Hem aprovat una guia per elaborar el que anomenem PIDOCs, que són plans d'increment de la docència en català.
En aquesta guia establim objectius concrets, tant pels graus com pels màsters, i a més proposem doncs, una sèrie d'actuacions per arribar-hi. La més important, doncs, garantir que tot el professorat tingui el nivell C1 de català per garantir que estigui doncs, en disposició, precisament, o sigui que ningú pugui dir no, jo no puc fer la classe en català perquè no en sé. Hem de garantir que el professorat estigui acreditat en català. I bé, després en podem parlar, però clar, el que ens trobem és que les realitats són molt diferents en funció de cada universitat, fins i tot de cada facultat dintre de les mateixes universitats, i ja per no parlar d'una figura com és la dels centres adscrits, no? Que tot encara és molt més complex perquè són molt més autònoms respecte a les universitats. Llavors, nosaltres des del departament hem establert uns objectius generals que considerem desitjables i ajudarem a les universitats a arribar-hi, però bé, la feina de negociació amb cada una de les facultats, cada un dels responsables de docència, recau sobretot en aquest cas en els vicerectors de política lingüística. I bé, després podem aprofundir en aquests plans d'increment de la docència en català, però bé, en resum és això, hem establert uns objectius i ara cal fer pedagogia per arribar-hi i assegurar que tot el professorat estigui en disposició d'impartir docència en català. Molt bé, gràcies Marina. Efectivament, ens caldrà molta pedagogia, no? Com tu deies. Passo ara, Miquel Àngel, una pregunta que t'havia avançat, no? D'alguna manera, la Marina ha fet referència a una de les raons, no? que expliquen el ser retrocés de la docència en català a les universitats, que de fet acompanya el retrocés de que és l'ús social del català, no? en general. I bé, m'agradaria que ens poguessis compartir doncs, quines creus que són les raons d'aquest retrocés, no? d'una banda, i quins elements sociolingüístics hi entren en joc, no? La teva, el teu coneixement de l'àmbit com a sociolingüista, doncs crec que és molt oportú. No? D'acord, moltes gràcies. En primer lloc, no vull deixar de dir que em sento molt ben acompanyat a la taula, efectivament. És un grup C que tenia a la Marina, és alumna i vull reivindicar una certa part de responsabilitat del nostre departament en un moment determinat, que és quan l'arbre l'hem de fer pujar recte. Després l'arbre ha agafat moltes branques i la veritat és que avui la Marina és una veu important de la nostra sociolingüística. I vau posar l'adob, vosaltres, perquè l'arbre cresqués. Molt bé, i gràcies per Rafa Castelló, que tenim també molta relació des de fa força temps, no? És la preocupació comuna de la llengua al País Valencià, no? La Joana, també hem treballat plegats. Bé, moltes gràcies per convidar-me a la taula rodona. Jo volia fer una miqueta de context. I què és el que m'agradaria començar dient? Doncs bé, jo, una mica a propòsit de la intervenció de la Marina, no? I és que jo crec que iniciem una nova etapa en aquests moments, on s'assumeix institucionalment, vull remarcar això, sense subterfugis, la condició de minorització de la llengua catalana, també a Catalunya. Això no és una broma, la condició de minorització doncs, sempre s'ha esquivat a l'hora de passar res, sobretot des del món institucional i polític. Jo crec que això és important. No? I això per què ha passat? Hi ha òbviament un canvi de mirada en relació amb la política de la planificació lingüística a partir d'unes dades, i aquestes dades què ens diuen? No? Doncs ens diuen bàsicament que hi ha una, molt sintètic tot, hi ha una crisi d'usos interpersonals molt important a tot el territori, també a tot l'àmbit lingüístic, vull dir, també a Catalunya, una pèrdua de pes del grup etnolingüístic catalanoparlant, motivada bàsicament per la incorporació de grans masses de població, especialment les migracions, no? el factor demogràfic en definitiva, les migracions del tombant del mil·lenni, que d'alguna manera incideixen sobre unes migracions ja del tercer quart del segle XX que tampoc no s'han acabat d'incorporar absolutament a la llengua. Per tant, tot plegat tensiona, són causes que es retroalimenten, tensiona l'ús del català, que no té les condicions de confortabilitat que tenia, diguem-ne, en un ecosistema més ben definit, més no tan diversificat com el que tenim ara. I encara hi ha una qüestió per a mi fonamental, i és que la globalització propicia un trasbals comunicatiu importantíssim. La globalitat, a partir dels anys 90, comencen a
passen coses importants al món, amb l'emergència de la globalització, que té un indicador clar amb la mobilitat de la població i per tant les migracions que ens arriben. Això que comença als anys 90, a partir quan entrem al nou mil·lenni, ja comença a substanciar-se i donar indicadors que està produint un trasbals, jo diria que molt important. Això seria una mica aquella allò que anomenem la modernitat tardana, la postmodernitat, que fins i tot algun dia parlen de hipermodernitat. Tot això està molt vinculat a l'esfera comunicativa, a com es veu actualment l'esfera comunicativa, és un element central a no perdre de vista. Coses que han passat, bé, una qüestió de caràcter general és que hi ha una preeminència de la comunicació de gran abast, i això està al servei de dinàmiques comunicatives, de dinàmiques socioeconòmiques, sociopolítiques, culturals, no?, que privilegien les llengües hegemòniques, i en contraposició el que fa és generar problemes, les estresses especialment a les llengües minoritzades, el català entre elles. A més, emergeixen, no?, unes noves ecologies comunicatives, que són les ecologies digitals. Les ecologies digitals, on hi viuen instal·lats els joves, però no només els joves. Una bona part de la població cada cop s'hi està incorporant amb més força. I novament, en aquestes ecologies digitals, molt vinculades al món de la globalització, per tant, a la producció de continguts que volen arribar a molta gent, per tant, utilitzen llengües hegemòniques. En aquest cas, en el cas català, òbviament, ens n'adonem que, no en direm l'absència, però sí la presència molt, molt escassa, el que fa és, per manca d'oferta, allunyar de la llengua a un sector especialment important com són els joves. Això és un element clau, que amb una gradualitat exasperant ha anat en el seu curs, de manera que actualment ens trobem amb aquests efectes tan importants. Bé, les causes, en definitiva, sempre en un marc especulatiu, són múltiples, això sempre és una realitat molt lliberada, però a mi em dona la sensació que aquest nou mil·lenni, aquests inicis del 21, inauguren una nova etapa on el compromís amb la llengua s'ha anat diluint. Això és una qüestió de fons a treballar, però és important. I amb tota la recança del món he de dir que hi ha hagut una desídia institucional que hauríem de poder interpretar en clau de veritat, irresponsabilitat. Més enllà de factors canviants que hi ha hagut, però sí que amb indicadors clars també que estan passant coses, la veritat és que hi ha hagut un relaxament, hi ha hagut una desídia, hi ha hagut una manca de treball sobre una qüestió que crec que és molt important. I hi ha, diguem-ne, només un apuntament en relació amb l'àmbit de la universitat, i ara prenem una mica el que comentàveu i que debatrem aquí sense cap mena de dubte, estem parlant d'un àmbit on, diguem-ne, s'ha posat damunt la taula el factor de la internacionalització i el factor de l'economia d'una manera massa acrítica, sense pensar en les conseqüències que pot arribar a tenir això en un àmbit on la presència de la llengua és fonamental. Després parlarem, si de cas, què és el que considero jo que la universitat aporta. Lligant una mica el que acabes de comentar, també baixant a l'ORB en general, una situació que es pot traslladar a les universitats. El que està clar és que aquesta manca de control de manera que tenies de responsabilitat, no? El fet que tots els punts és que les memòries de titulacions o les assignatures s'informen, no? Les memòries de titulacions figuren un percentatge de llengües, del pes que pot tenir una llengua o una altra. D'altra banda, les assignatures, no? Figuren en principi la llengua en què s'imparteix, però sovint, això és la nostra comentar aquests dies en altres ocasions, no sempre som conscients que mitjançant les cadenes de queixes lingüístiques la realitat, com sabem una mica el que passa als altres, sabem que això no sempre és així i que per tant aquests percentatges no sempre es controlen, no? El conjunt de l'articulació o la divisió que hem de posar instruments, no? I en aquest cas, sí que volia traslladar una mica
doncs quines actuacions s'estan volent a terme, no? Si l'Urbe justament per tractar de tenir indicadors més, més fiables i per poder doncs, actuar i de manera més, més activa i justament la primera que comentava, l'increment de partir de dades més fiables i realistes, no? De quina és la situació que hi ha de les aules. Per tant, potser es pot fer 5 cèntims sobre això. Molt bé, gràcies José Antonio per l'entrada. Bueno, també per mi un plaer compartir aquesta taula rodona i sobretot aquest espai, no?, que està creixent de diàleg i de reflexió en aquest paraigua també de llengües. I bueno, dir també que comparteixo, no?, amb aquesta reflexió que feia el Miquel Àngel, perquè quan ens trobem en situacions en les quals hi ha relacions de poder, hi ha discriminacions o minoritzacions, doncs nosaltres sabem que si no fem alguna cosa, l'únic que passa és que retrocedim. No? I per tant, en aquest sentit, també és important, no? No tenir la sensació que ja està tot fet o que ja està tot guanyat, sinó sempre estar una miqueta, no sé si dir alerta, no? Però en tot cas, molt a sobre d'aquestes qüestions. I després, no, la Marina, no, ens ha explicat, que segurament ja coneixíeu, doncs, aquest compromís, no, que és un compromís institucional, això també estic d'acord amb el que deia el Miquel Àngel, és a dir, que després, no, les institucions han de fer també de motor, no, per donar aquestes garanties, i que, bueno, és important, no, que hi hagi aquest compromís i després que el compromís es vagi aterrant, no?, en actuacions, que, bueno, en forma de guia i en forma d'altres qüestions, no? Perquè al final també la universitat està en un espai social, no? I per tant, el que passa a la societat afecta a la universitat, el que passa, no?, en altres administracions també repercuteix en la universitat, i nosaltres penso que el que ens hem de plantejar és no només, no?, rebre això com part de la nostra força, sinó també contribuir a que les coses es transformin millor i caminin cap allà on volem que caminin. No? I per posar així una mica aquest preàmbul, perquè encara diré ja no és tan bonic. No? Bé, no, bàsicament, les xifres per ara, no?, apunten a que la URB està en una bona situació. De fet, d'acord amb l'informe de política lingüística del 2019, la URB no arriba al 80%, però sí que estaria en un 73,6% d'assignatures de grau i màster que s'imparteixen en català i també, no?, apareixeria com la universitat pública que té un percentatge més elevat. Després, fins i tot, en altres informes i en altres documents com el marc sociolingüístic igualitari per la llengua catalana, doncs també, no?, tenim xifres per sobre del 80%, i això ens ha d'alegrar, ens ha de posar també en alerta, no? I després el que ara plantejava el José Antonio en la seva pregunta, no? Que aquestes discrepàncies entre xifres també ens han de fer pensar, no?, si no necessitem afinar els indicadors. I això us he de dir que és una qüestió que no només afecta, no?, el tema de les llengües, sinó que en general en la universitat i sobretot en l'espai que jo estic, que és l'espai de gestió acadèmica i de qualitat, quan nosaltres hem de preparar totes les memòries, doncs ja veiem que a vegades, depèn de l'aplicatiu, no?, de com s'hagi recollit aquesta dada, on estigui, o fins i tot com el propi aplicatiu l'estigui processant, no?, l'estigui elaborant, doncs que, bueno, ens trobem una miqueta amb aquestes dificultats. Aleshores, això és una cosa a millorar, estem en això, no? ja tenim un grup de treball per treballar tota la qüestió d'indicadors a nivell més global, i després, mentre això arriba, doncs també s'han de fer coses. No? I en aquest sentit, això és una feina col·lectiva, perquè ara jo vinc a explicar, però segurament tampoc sóc la persona de la URB, no?, que més feina ha fet en això, no? som un equip, però tant des del comissionat com les diferents comissions com el servei lingüístic, doncs s'ha fet molta feina, i ara el que s'ha implementat és una petita eina que es vol consolidar, que es diu Llengua, i que ens ha de permetre que hi hagi una doble resposta respecte a quin és l'ús d'impartició que es fa a les assignatures. No? Perquè ara aquestes xifres que us donava abans i també moltes de les coses que sabem, nosaltres aquí a la universitat les sabem a través de les guies docents. Aleshores, sabem que les guies docents són un compromís, són un contracte, no? I el que allà es diu doncs és el que hem acordat que nosaltres farem, i si es diu que una assignatura s'impartirà en català, s'ha d'impartir, s'imparteix en català, etc. Però, bueno, no? Dit això, doncs, també sabem que de vegades hi ha petites disfuncions o moments en què això potser no és del tot així, i també que
com a únic instrument de recull de dades, a vegades és insuficient per detectar si bueno, si s'estan produint doncs això, no? algunes petites disfuncions. Aleshores, aquesta eina d'illengua el que ha de permetre és que un professor o una professora doncs, pugui respondre de manera molt àgil, no? Perquè ja s'ha posat a prova i ja s'ha vist així, doncs això, no? quina és la llengua en la qual s'imparteix aquella assignatura. Això permet també que si hi ha assignatures d'aquestes que són una mica més complexes, doncs perquè hi ha molts grups de pràctiques, perquè entra diferent professorat, perquè no sé què, no? Perquè hi ha diferents circumstàncies, doncs tot això cada professor, cada professora també particularment ho pugui fer notar. No? I de moment doncs, és aquesta eina que ens hem dotat per fer, no? Per poder ajustar aquests indicadors mentre arriba el moment que aconseguim afinar les eines i tenir les de més potents. De moment ho deixaria aquí, no? I després vaig explicar altres coses. Perdoneu, hi ha algú que està connectat? A la transmissió en directe que té el micro obert. I suposo que les altres universitats també estem entrenant una IA docent a la qual, per exemple, no podem indicar la llengua perquè entra en un diferent, no? I justament això explica el perquè de la necessitat de fer llengua que coincideixi elles en un futur. Que coincideixi en el moment de validar la IA docent també poder validar la llengua de partes. És una mica aquesta la idea. Passaré la paraula al Rafa, que potser una de les coses que he dit abans quan l'he presentat és que va ser el responsable del Pla d'Increment del Valencià a la Docència, no? La experiència d'èxit, de la qual jo crec que podem aprendre molt, no? Justament ara que estem parlant de plans d'increment de la docència. Per tant, Rafa, no sé, crec que podries compartir amb nosaltres com es va gestar. Evidentment, el context sociolingüístic és el mateix, això crec que tots els conscients social ni pel que fa a les universitats, però segurament hi ha bons aprenentatges i coses que van ser certs i algunes que potser ens diràs no cal tenir per aquí perquè, no. Per tant, l'experiència crec que és molt rellevant per saber com es va implementar i bé, agarrar-nos aquest èxit i si què en podrà aprendre. Bé, bon dia, moltes gràcies per la vostra invitació a compartir aquest moments, diguem, de reflexió, de compartir experiències, que crec que són molt enriquidors en doble direcció, que nosaltres aprenem d'aquí. És cert que el punt de partida o del context sociolingüístic i també sociopolític al País Valencià és distint. I de fet, diguem, això justificaria el que en alguns contextos apareguin, com el de la Universitat de València, diguem, èxits relatius rellevants. No? O sigui, el punt de partida és baix. Vull recordar que aquest pla d'increment de la docència en València que vam aplicar a la Universitat de València derivava d'un estudi que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, en companyia, en conveni amb les universitats públiques valencianes, va encomanar, va finançar un macroestudi a totes les universitats públiques valencianes, del qual vas formar part de l'equip d'investigació, i que va ser un estudi, jo crec que bastant revelador, no?, de quina era la situació. El motiu va ser que s'observava que les universitats valencianes no avançava, no tenia, estava estancat. Diguem, bueno, doncs, algú ja li va bé, no?, que quede com este, no?, que me quede com estoy. Però en aquest context se va fer un macroestudi basat en enquestes. Macroestudi vull dir perquè la mostra era molt gran en totes les universitats públiques, els tres col·lectius de la comunitat universitària, estudiants, PAS, PDI, qüestionaris diferents, òbviament, per cada col·lectiu. D'allí se van poder observar usos, actituds, etc. Són dades que amb el temps envelleixen, lògicament. Però hi ha una segona part que normalment la gent no se mira perquè se queda en la part dels números, que es va fer una anàlisi discursiva, una anàlisi de discursos a partir de grups
triangulars, de grups de discussió, etc., també als diferents col·lectius. I d'allí es va poder construir un mapa dels discursos de la, la comunitat universitària respecte a la llengua. No? I això va ser de gran utilitat per al disseny de la política. Jo crec que això és important. No? Se va poder, diguem, estirar la CIL, no? Aquests discursos que titulava la CIL, se van desplegar, no recordo, en 8 o 9, o 9, no recordo, en dos eixos respecte a la a favor de castellà, a favor de valencià, i l'optimitat, l'universalisme, no? La relació amb identitat amb el mercat, i allà se va posicionar i se va identificar qui podia ser el discurs de la institució respecte a ell. Tenim el camp desplegat i veiem quines eren les posicions de cadascú, de cada discurs, no, no de persones, de parlar de discursos, i aleshores se va decidir que allí va anomenar un discurs pragmàtic positiu. Aleshores, a partir d'aquí, diguem, la universitat va bastir la política lingüística utilitzada des d'aquest punt de vista. Com que en què consisteix aquest discurs, ell està explicant, no? Des de, té a veure a la política que després se l'aplica. Bé, pensem que aleshores la situació de la universitat pública valenciana era molt desigual, ara encara ho és més, per culpa de la Universitat de València. I diguem que les dues universitats que tenien nivells d'ús més alt eren la Jaume I i la de Petita València, que estaven al voltant d'un 20-25%. Les dues basaven la seva política en la voluntarietat. És a dir, en el cas de la UGI, en el cas de la Jaume I, la voluntarietat del professorat, era el professorat qui establia la llengua de les assignatures com una cosa de la llibertat de càrrega. I en el cas de la Universitat de València, la voluntarietat de l'estudiantat que demanava en la seva matrícula la llengua que volia. Entonces, en funció del volum de matrícula, de feien dats o quants grups. No? I això durant molt de temps va estar funcionant, però tenia el tope, un tope al voltant del 2015. Aleshores, diguem, d'aquell estudi, el que se va proposar és fer una política d'oferta, no una política de demanda, és a dir, no estar al discurs liberal de la demanda magna, que no deixa de ser el discurs de la llibertat d'elecció, que, com sabreu, al País Valencià significa llibertat de no aprendre valencià, llibertat de no usar valencià, perquè la llibertat d'elecció és únicament la llibertat dels castellanoparlants. No? Aleshores, diguem que basar la política lingüística en la voluntarietat de qui siga, però siga professorat, però siga estudiantat, no passa, és a dir, no passa de la globalització, no passa de la internacionalització, no passa de la mercantilització de les universitats. Crec que és també tan important com la globalització. El fet de competir per als estudiantats, per competir per al finançament, sempre fa que unes universitats públiques competisquen amb les altres. No? I un element de la competència és la llengua. I nosaltres va ser un element de competidor. No? Això a València se veu molt, no? Amònics i medios cotades de cançons que la política un cal ofensi en castellà i ho tenes m'antico. Si va fer en català, ho tenes més m'antico. Aquest tipus d'argument és basat en la llibertat d'elecció, la demanda i... Aleshores, aquest estudi va dir, hem de fer política d'oferta. La política lingüística forma part del paquet formatiu de la universitat. És marca de la classe. És a dir, és marca de qualitat. Nosaltres formem a professionals i a veïns matemàtics, que siguen per a una societat que ens financia, que això també se sol oblidar, és a dir, que la universitat és finançada pels preus públics i per tant pels impostos de la ciutadania, de la societat que dins la universitat, no és finançada per l'estudiant de l'economia, és finançada per la població d'aquí, majoritàriament, i aleshores és una marca de la casa, de la universitat, en dir vostè se formarà en matemàtiques en les dues llengües oficials. El punt de partida és el 25% i per tant establia un llindar del 50% en un termini X, no? 50-50. Aquí a Catalunya sí que estem per damunt d'això i per tant no seria algú que ha copiat, no? Podem dir el 50%. Però diguem que ahir es va optar per aquest tipus d'argumentari pragmàtic positiu de professionalitat, compliment de la llei, i marca de la casa, és a dir, la llengua forma part del programa. Bé, per poder dur endavant d'això, que és una cosa
clarament una voluntat política de la direcció de l'universitat. És a dir, tu no pots fer política lingüística si a la primera de canvi l'equip directiu recula davant de qualsevol conflicte, davant de qualsevol problemàtica, de si des de fora se fa pressió. Ha de tindre força per mantenir, diguem, la voluntat de dur això endavant. En el nostre cas, un vicerrectorat específic, titulat amb estudis i política lingüística, la política lingüística vinculada a la principal activitat de la universitat, no a cultura, sinó a estudis, i depenent de la mateixa vicerrectora, i algunes vegades fa falta determinar les persones concretes amb noms i cognoms, que de vegades, que fora Isabel Vázquez, la vicerrectora, una voluntat ferma de que se notava. Jo vaig accedir a la direcció que venia de fer aquest estudi i li vaig preguntar tu què vols que passi, jo dic que hi ha canvis i que se noti. Dic que hi ha una millora del valencià i així se va mantindre durant tot el temps. Per tant, jo crec que aquest element és important, encara que sembli obvi, hem d'estar atents a qui ha de fer o qui ha de defensar políticament, públicament. Això és, òbviament, el rector, el rectorat, la rectora, que us ha de donar suport a aquesta política. Ja ho he comentat, planificació, objectius mesurables, observables, que pugui fer un seguiment, un calendari de consecució d'aquests objectius. I un seguiment anual, hem fet això, després del consell, això va començar l'any 12, i l'objectiu era arribar al 50% en 10 anys, el 22, i quan vaig acabar el projecte vaig fer l'objectiu que em vaig sortir. Però cada any se feia un informe, cada any, any a any, se feia un informe de quins eren els nivells de compliment d'aquesta política lingüística en el calendari. I per tant, diguem, també són importants els serveis tècnics, perquè aquest seguiment no es fa això, no el fa la vicerrectora, aquest seguiment el fa les persones que formen part dels serveis de llengües o com sigui que se diguin els serveis tècnics, com de tindre recursos de personal, recursos materials, per a poder fer aquest seguiment. Allà hi ha un detall que la primera volta que vaig estar en aquesta sala era una jornada que he recordat de la xarxa Vives i ho vaig comentar, va sorprendre. Jo pensava que s'ha fet així en totes les universitats, però l'oferta de curs acadèmic que en la Universitat de València la prova el Consell de Govern. I no la proven els centres, la prova el Consell de Govern i la decideix el Consell de Govern. I per tant, direm cada any que el Consell de Govern ha estat fixant, continua fixant ara el 50%, quina oferta han de tindre cada titulació i quina són quines has de ser, vull dir que has de fer aquesta oferta. No? Has de fer aquesta oferta en termes d'hores, oferta d'hores lectives, i bé, és cert que no tots han complit, és cert que han hagut incompliments, és cert que continuen havent-los, i és cert que hi ha centres que avancen més, alguns arriben al 60%, en la seva oferta de titulacions, en la Universitat de València, i n'hi ha altres que es queden en el 40, 35-40. Nosaltres hem estat jugant per la fermesa per un costat i la flexibilitat i l'adaptació. No per deixar-los passar, sinó diguem, aplicant diguem, criteris d'ajuda. No? Si tens un percentatge al que tens que arribar, però no arribes, almenys creix un determinat nombre de llocs. No? No s'accepta que retrocedis, que és el primer, i no se t'aprovarà l'oferta que us agrani que hem ofert que eduques al Consell de Govern si està reduint la docència que l'espera l'any passat. No se t'aprovarà, és a dir, que, per tant, un mínim de mantenir el que tenies i, en qualsevol cas, un creixement, no? Que te vagis acostant, que te vagis acostant als objectius de la resta de la docència. Òbviament, això significa una voluntat col·lectiva manifestada, mandíbula, és a dir, el Consell de Govern, el claustre, etc. I perquè les llengües, com tu saps, són projectes col·lectius, no són individuals. Aquest liberalisme, l'individualisme i tal, el que comentaves, no? Que és la pèrdua d'adhesió a la llengua, té a veure amb l'erosió de les identitats col·lectives de determinades característiques, no? I promogudes per un neoliberalisme que fomenta l'individu, que trenca els lligams territorials, no? Que fa que la societat sigui més líquida, que diria Bauman, i que ara en aquest moment pues, presenta com a principals identitats col·lectives les de les edats, les generacionals,
les enquestes, quan li preguntes a la gent, vostè amb quin grup se sent més identificat, te diuen que amb la gent de la seva edat, o amb la gent que té els mateixos gustos que jo, les mateixes modes, no? I en tercer lloc o quart apareix la professió, i no sé quin lloc hi ha la comunitat cultural o la nació. Bé, això té efectes sobre mi, òbviament. I bé, ja lo de la voluntat, perquè, a veure, en estos moments, i en això acaba, que està fent-se massa llarga aquesta primera intervenció, la Universitat de València està rondant de mitjana en un 45% del marc d'acadèmics, la UGI en un 20%, la Universitat d'Alacant i la de la Politécnica en un 5%, i la U... la Vila Hernández és una universitat molt gran, fa un 0,1, 0,2% en català. Amb això el que vull dir també és que de totes les universitats que van ajudar a fer aquest estudi, només la Universitat de València va aplicar els criteris de l'estudi. La resta se van quedar fent el mateix que estaven fent i per tant estan on estaven, en el mateix punt en què estaven. Vull apuntar que també se va exigir a la Universitat de València en un moment determinat, en una transitòria, que se va aplicar dos o tres anys després, el requisit del segur per a tot el professorat contractant. No a posteriori, tres, dos anys o tres anys, no. Si va presentar-te a la classe, per la documentació que adjunt de companyia del teu títol de professor, la teva acreditació, la gent que siga, has de portar un segur acreditat. Per els contractats indefinits, no per els funcionaris. Perquè la llei al País Valencià no és per... Segons m'han dit sempre els assessors lingüístics legals, no se'ns permet exigir a habilitats nacionals en l'experiència lingüística, com que per ells no hi ha fet. Es parla de l'Espanya Valencià, doncs... Però clar, era un mal menor en el sentit que si un és contractador, que és la figura directa de contracte indefinida allà, i després ser promocionat titular i després ser promocionat catedràtic, clar, els que van arribant, si estan acreditats ja quan són contractadors, quan siguin col·legis ho estaran i quan siguin com a porta d'entrada de la gent que diu que vol viure al País Valencià, que vol treballar en la Universitat de València. Si no és un ajudant doctor, o no se'ls demana necessàriament, se'ls pot demanar, però no necessàriament, que dius, bueno, vinc així 3, 4, 5 anys i el dia després me vaig. No, és una persona que diu que vol un contracte indefinit i per tant que se compromet a la Universitat de València per un llarg termini i no pots accedir si no tens un segur. Només agafa, jo crec que amb molts aprenentatges se li surt a parlar de la Marina que la demanava. Sí, voldria enllaçar amb una sèrie de coses que ha dit el Rafael, perquè jo també volia treure la qüestió de la mercantilització. Dues coses, de fet. Clar, quan parlem d'internacionalització, pensem una cosa, que aquí la internacionalització mira sobretot a Llatinoamèrica. D'acord? Que això, o sigui, hem de partir d'aquesta base, eh? Això mateix, que, clar, de vegades quan parlem d'internacionalització, llavors hauria d'incrementar moltíssim l'anglès. Sí que incrementa, però és que passa que en el nostre cas la internacionalització implica que incrementi molt més el castellà, perquè mirem cap a Llatinoamèrica i això enllaça plenament amb tot el que comentaves de la mercantilització, tant des d'un punt de vista estrictament de la mobilitat d'estudiants i professors, però també, i això és importantíssim, des d'un punt de vista ideològic, que tu també hi has fet referència, aquestes ideologies neoliberals, no? D'una suposada llibertat de tria lingüística, que resulta que, desperant la teva llibertat de tria lingüística, xoca amb els drets lingüístics dels catalanoparlants que estudien aquí, que com tu mateix, també, Rafa, comentaves, que clar, els pares d'aquests estudiants catalanoparlants són els que financen amb els seus impostos les universitats. Això per una banda, i després també aquests discursos, no, de cosmopolitisme, no, d'unes ideologies, no, que parteixen d'una idea d'una suposada diversitat, però que és una diversitat que en realitat és molt pintoresca i que no té en compte les jerarquies entre unes llengües i unes cultures i les altres. I això té encara una altra conseqüència, que és que una part, i això m'hi trobo jo parlant amb universitats, sobretot afecta les universitats privades, però les públiques també, i cada vegada més, i en estudis de màster, el que passa és que una part, o vaja, bona part de fet dels estudiants que venen de Llatinoamèrica, ells venen aquí amb la idea que ells són clients
de les universitats i que, per tant, com a clients, com que ells paguen una matrícula, que en el cas de les privades, com sabeu, no és barata, però en el cas de les públiques, moltes vegades, tampoc, ells el que diuen és no, jo tinc uns drets com a client i això implica que jo pugui donar per descomptat que rebo la docència, perquè de fet he vingut aquí i no a una universitat doncs de França o d'Anglaterra, perquè aquí és en castellà, perquè un, o sigui, suposant, no? Suposen que aquí la universitat és en castellà. Llavors això representa un repte enorme i a més, en els pròxims anys això anirà en increment, perquè és això, no? Que quan es pensa en un mercat, no? Com a conseqüència de la mercantilització, aquest mercat és Llatinoamèrica. Llavors jo crec que la manera d'afrontar-ho de les universitats catalanes, el que passa és que aquí ara faré uns apunts, però jo crec que hi hem de pensar tots plegats molt més, tant des del Departament d'Universitats com des de les universitats del sistema, hi ha tres claus per acollir aquests estudiants que són fonamentalment castellanoparlants. En primer lloc, informació sobre quina és la situació i la gestió de les llengües a les universitats catalanes i, a més d'informació, formació, exactament pel que comentava el Rafa, perquè aquí arriben amb ideologies molt vinculades tant a l'estat-nació, no? És a dir, jo vaig estudiar a Espanya des del seu punt de vista, vaig estudiar a Espanya perquè a Espanya s'hi parla castellà i així no he d'invertir temps i esforç per aprendre una altra llengua, i amb aquestes ideologies que us deia abans, no? Com de globalització, de cosmopolitisme, i també m'ha semblat molt interessant el que comentaves, no? Que sembla que en aquestes ideologies neoliberals la identitat nacional cada vegada hi té menys pes, no? I tenen molt més pes, el que tu comentaves, l'edat i fins i tot les afinitats, no? Tu t'imagines com a membre d'una societat global i actues com a tal. Per tant, cal formació, informació sobre la situació sociolingüística a Catalunya i a les universitats i formació per, com a mínim, qüestionar i posar en dubte aquestes assumpcions i aquestes ideologies. Després ens calen, un cop ja s'han plantejat una sèrie de, no? O sigui, s'han en principi superat una sèrie de prejudicis, ens calen recursos, és a dir, cursos de català que s'organitzen des de totes les universitats i també des de la URB i que en part financem des del departament, però després passa una cosa molt important que també enllaça amb el que deia el Rafa, que és que clar, és a dir, si aquestes persones que venen aquí tenen la idea de quedar-se a Catalunya, clar, el nostre sistema universitari hauria de ser capaç de formar els seus futurs professionals. És a dir, quan algú acaba un postgrau doncs en fisioteràpia, no? En medicina, infermeria, hauria de ser capaç, si és que es vol quedar en el sistema de salut català, d'atendre aquests pacients en català. I en això també hi treballarem des del departament. Però bé, senzillament apuntar això, eh? O sigui que no és tan sols que financem aquests estudiants, no? Amb els nostres impostos, sinó que a més, si tenen la intenció de quedar-se aquí, hauríem de ser capaços com a país de formar els nostres propis futurs professionals, i en això hi ha un paper, té un paper clau el que passa fora de la universitat, és a dir, el que se'ls reclama doncs, des dels centres de salut, des de els, doncs, si es dediquen a l'educació, des de les escoles, instituts, etc. Per tant, com deia el Miquel Àngel Perdilla, va molt lligat al que passa a la universitat amb el que passa fora. Bueno, gràcies, Magna. Jo crec que enllaça el que estàs comentant, especialment jo diria als màsters, no? Estava pensant perquè en un moment de plantejar els plans d'increment de la docència als màsters, jo crec que diria, i estan també a l'altre costat de la pantalla persones que de la Comissió de Política Lingüística de l'ICIC, crec que hi ha prou consens pel que fa als objectius assolibles a nivell de grau, el 80% és com assolible, tot i que doncs, clar, sempre hi ha petites diferències, no? Apuntava abans el Rafa, la voluntat, no? Política d'una banda, la fermesa i l'adaptació, no? La fermesa per anar a buscar aquests percentatges, però després l'adaptació necessària perquè la realitat no és uniforme ni entre les universitats ni fins i tot dins una altra universitat un mateix estudi pot estar en situació diferent del campus. Penso ara, per exemple, el cas de la URB, que és una universitat molt territorialitzada i amb realitats diverses. No? Però bé, pel que fa als graus, sembla que aquest compromís del 80% és assolible en aquest sentit. No? En canvi, a màsters sí que parlem, no, d'aquest equilibri raonable, que és el que queda reflectit al TEC,
però és difícilment concretable. Sabem d'una banda que tenim ja màsters exclusivament en anglès, en castellà, i vam parlar una mica d'això, i on està una mica més complicat és quan ho tenim, no? Perquè en certa manera el que s'observa és que hi ha una tendència que els màsters que neixen multilingües per, bé, per necessitats també de mantenir l'oferta, aquí hi entrarien moltes qüestions, pot entendir cap a un o una llengua, no cal que no sigui català, pot ser en un cas en castellà, pot ser en altres el francès, no? Per tant, la qüestió seria aquest equilibri raonable, no? En què pot consistir i com el fem compatible, no? Que més enllà dels percentatges, no sé què penseu, Marina, en viatge de l'Holanda. Sí, molt ràpid. Bé, de fet, sí, en el pla d'enfortiment del català es va posar aquesta frase, no? Que és volgudament molt ambigua, no? Aquest equilibri raonable, és perquè era un escull per posar-nos tots d'acord i acabar aprovant el pla, no? I es va prioritzar poder aprovar el pla d'enfortiment, que jo crec que es va prioritzar, doncs, en aquest cas, l'opció correcta, però ara ens hem de posar d'acord sobre què vol dir aquest equilibri raonable, i aquest és un dels objectius d'aquests plans, d'aquests PIDOC, d'aquests plans d'increment. En unes primeres versions d'aquests plans d'increment havíem posat percentatges d'increment del català d'un curs a l'altre per a tots els màsters, però clar, aquí hi ha diversos problemes. En primer lloc, que els màsters adreçats prioritàriament a públic internacional, que són fets o bé en castellà o bé en anglès, clar, el que ens diuen des de les universitats és que, com que són doncs precisament adreçats a aquest públic internacional, és molt difícil introduir-hi el català. Aquest és un problema que tenim. Jo crec que una possible opció seria començar amb més assignatures en castellà o en anglès al primer semestre i introduir-ne alguna o algunes en català a partir del segon semestre. Aquesta seria una opció, però això s'hauria de consensuar, això per una banda, i després, clar, nosaltres fèiem la diferència entre això, aquests màsters, doncs, destinats a un públic internacional i màsters destinats a un públic local. Però clar, el que ens diuen moltes universitats és que de vegades la línia és molt difusa, no? Quan un màster està destinat a un públic local i quan no. En qualsevol cas, els que nosaltres, no, o sigui, els que les universitats no considerin, o sigui, considerin a grans trets que estan destinats a un públic local, sí que hem establert uns percentatges d'increment, que són aproximadament del 5% cada any, però últimament tu, en una reunió de la Comissió de Política Lingüística, que tu, José Antonio, hi eres, i també crec que en Jordi Matas, que abans ho he vist per aquí, també hi era, dèiem que potser una bona estratègia seria prioritzar el fet de garantir que hi ha una bona oferta de màsters en català. O sigui, potser no posar tant d'èmfasi en el percentatge de català amb tots els màsters, sinó posar l'èmfasi en el fet que hi hagi màsters majoritàriament en català. Ho hem d'acabar de treballar, tot això, però esperem que d'aquí a la tardor serem capaços d'arribar a un consens al màxim de beneficiós, doncs, per la llengua, en aquest cas. Sí. Bé, jo, una cosa per mi fonamental sobre l'escull aquest que tu plantejaves, que el principal escull seria, per a mi, l'autolimitació. I hi ha una primera qüestió per a mi fonamental, l'autolimitació. De vegades, també nosaltres mateixos acabem marcant-nos uns objectius amb un cert prejudici de si serem capaços d'arribar-hi. Jo crec que ser ambiciosos, sobre aquesta qüestió. I les circumstàncies autopolítiques, per descomptat, acabin definint noves estratègies. Òbviament, en Rafa ens ha plantejat un tema que en relació amb el País Valencià és diferent en relació a Catalunya. Hi ha una cosa de fons, i és que mentre que el País Valencià, en definitiva, allò que és l'eimotiv de la política lingüística és la igualtat, aquí és la preeminència. Aquí és la preeminència i es veu també, en definitiva, també amb la gestió del multilingüisme a la mateixa universitat, la incorporació del valencià, lògicament, diguem-ne, és un procés que té un ritme, que té un ritme diferent. Entenc que hem de treballar bé, diguem-ne, quin és l'objectiu que volem. Quin és l'objectiu que volem i a partir d'aquí fer una regulació tan estratègica i adequada com sigui possible. Jo crec que en aquests moments les coses s'estan pensant i s'estan pensant bé. I crec que tindrem resultats, òbviament. Però hi ha coses de fons que hauríem de
de no perdre de vista mai. I és, per exemple, l'estat disponible de la universitat en general ha assumit, no?, alguns rèdits, els rèdits que pot ocasionar, diguem així, aquesta presència de català en un determinat moment, o no està disposada a assumir res, per dir-ho d'alguna manera, que vinga en funció de la llengua. Aquí tenim un element, diguem-ne, per a mi, clau, no?, de fons, perquè és que un posicionament revitalitzador necessàriament haurà d'assumir determinades coses, les haurà d'assumir, altrament no avançarem gens. És clau, per tant, diguem la definició d'aquest objectiu i de la voluntat, no, de poder-hi arribar. Estic d'acord, amb el plantejament que fa la Marina, que és un plantejament molt ben pautat, molt mesurat, molt estudiat, molt reflexionat, i que pugui donar respostes, diguem-ne, a cadascun dels àmbits concrets on s'aplicaran. Perquè, com s'ha dit aquí, la situació és la mateixa. Universitats són molt canviants i en la mateixa URB, diguem-ne, tenim dades també que identifiquen una mica els forats negres. I per tant, diguem-ne, aquells espais on calen accions específiques i d'una determinada manera. Bé, per a mi la universitat, deixem-me acabar dient allò que no he dit abans, a veure, és un espai importantíssim, no?, en el marc de la normalització lingüística. Jo crec que en aquests moments estem veient que s'estan produint canvis, no? S'està començant a identificar que el paper de la universitat en relació a la revitalització de la llengua, a la normalització lingüística, doncs està canviant a Catalunya. Està canviant. La universitat, efectivament, és un reflex de la societat. Clar, quan nosaltres avaluem la capacitat d'atracció de la llengua, veiem, i això la Marina també ho sap molt bé, no veiem que en la catalogació de la vitalitat etnolingüística hi posem damunt de la taula a Catalunya, hi posem damunt de la taula, diguem-ne, una matriu valorativa, prestigi, no?, que descansava en la vinculació de la llengua a les classes mitjanes i també a un nivell educatiu, a uns nivells educatius mitjans i superiors. Això era així, era així. Hi ha indicis de canvi que ha deixat de ser així. Per això, aquestes dades col·locaven la universitat com un espai de muda lingüística molt evident. Era un espai on el català guanyava adeptes perquè anava acompanyat, no?, anava etiquetat d'una sèrie de variables que li aportaven aquell prestigi que generava una atracció. Ara no estem en aquest àmbit i hem de fer per manera de tornar-hi, d'associar el català a aquest creixement que en uns determinats moments tenim recerca qualitativa de base etnogràfica, antropològica, Woolard i companyia que ens parlen, no?, d'aquestes qüestions. Ja no parlaré d'una qüestió només important, no?, i és que a veure, aquí efectivament consolidem la competència lingüística, la competència lingüística es va consolidant, però sobretot s'incorporen registres científico-tècnics que després permeten que en les professions específiques aquesta llengua comença a desenvolupar-se des de la matèria patrimonial, no? I això passa perquè efectivament el català hi tingui una presència potent. És a dir, era una miqueta aquest segon apartat de la meva intervenció, posar una mica en valor el paper de la universitat en la normalització lingüística. Això és important. És important. Bé, jo el que volia dir és que, no, ara estem pensant com en aquesta clau, no, de grau i de màster, però l'escenari és diferent, no? Perquè, doncs, ara vindran nous reptes, com tot el repte de les microcredencials, que això és una cosa que ja està aquí, que si la primera nota de premsa, no, que ha fet el ministre es concreta de la manera que s'ha dit, és probable que nosaltres com a universitat estiguem posant, no, 300 cursos en marxa durant 3 anys, i que, bueno, doncs això és un altre espai de feina, no? que pot ser també com molt interessant, precisament per la seva flexibilitat i per la seva vinculació al territori, a la societat, a la part també, no?, més d'empresa. I altres qüestions com les mencions duals, no?, que ara també els nostres graus sempre els pensem en clau de, no?, doncs, no?, tancats en
dins de la universitat i ja no sé, no? Hi ha tres titulacions a la URB i començaran altres. Aquest part de la formació d'aquest alumnat es farà a les empreses. Ja s'ha previst, no?, aquesta formació pels tutors i tutores de les empreses, però doncs, aquesta també és una qüestió a tenir en compte. No? I això ho dic també en un sentit perquè a veure, jo crec que el tema dels màsters és un tema que, bueno, que ja estem veient, no? que és una qüestió complicada. Ara mateix la Universitat Rovira i Virgili, i entenc que moltes altres universitats, també estem mirant cap a Europa. S'està buscant finançament a Europa per programes de màster. De fet, dos dels pròxims màsters que s'activen ja, un ja existeix i ara es fa en versió encara més internacional i un altre vindrà nou, si tot va bé, però que estan finançats per l'entitat que es diu IT, en un dels casos, i per Erasmus Mundus en un altre. I ens porta doncs, això, a que bueno, doncs nosaltres també no, busquem aquests recursos i caminem cap aquí. No podem oblidar que tenim una pressió molt gran pels números. No? És a dir, que jo em sembla bé, vull dir, i de fet penso que un camí és incrementar l'oferta de màsters en català. Tothom sabem que si aquests màsters després, no? O hi ha un acord molt fort a que, com que és una política que volem fer, no mirarem la matrícula o no mirarem altres coses, o bé molt complicat que això després es pugui articular. Després també sempre una cosa que nosaltres ens trobem a les universitats públiques, no? I que creiem que ens posen en una posició no? d'inferioritat, no? que aquí ho fem molt bé, no? Però vull dir que no? Com, més complicat respecte a les privades és també la poca flexibilitat que tenim sovint, no? Que qualsevol canvi en un programa, però no dic com cap cosa, només que és el nostre, no? és el que fem habitualment. Qualsevol modificació tanta doncs, requereix d'uns anys no? perquè es pugui implementar i això ens resta una certa agilitat. No? I, bueno, i després que, clar, que els màsters, a veure, s'ha tendit a que ja no hi hagi màsters de 5.000 crèdits o de 90 crèdits, s'ha demanat no? que els màsters siguin de 60 crèdits, la majoria d'ofertes s'ajusta a aquesta fórmula i al final 60 crèdits és un any, no? Vull dir que de vegades aquests màsters també tenen pràctiques i, bueno, i altres circumstàncies. No? Aleshores, bueno, doncs jo crec que al final el missatge és positiu, no? encara que no ho sembli, i és veiem tots aquests espais que s'estan obrint a la universitat i busquem també on podem fer no, aquestes ofertes que voldríem activar. Sí, jo volia apuntar un parell de qüestions. Respecte als màsters, l'experiència de la Universitat de València, que no té València, no és la Universitat de General, aplicant el paper de docència, amb els màsters és d'un absolut fracàs. En els màsters de la Universitat de València no va avançar ni un bri. I ho hem intentat, ho hem intentat. Però aquí ens trobem, el que ja s'ha comentat diverses vegades, la internacionalització, la mercantilització, més llatinoamericans, en els màsters. I clar, té a veure amb els sistemes de finançament i els sistemes d'organització, com s'integren els màsters en les estructures de decisió de les universitats. Jo no sé què passa a Catalunya, però allí són quasi com ens autònoms. Depèn d'un centre, d'una facultat, etc. Però com que les TCAs, que no anem allà dels màsters, són bastant autònomes. Llavors, clar, el sistema pel qual s'aproven o se rebutgen o s'activen o es desactiven els màsters, jo crec que és una de més que cal valorar, no? I que cal estudiar. Sí, perquè al final, els llatinoamericans no són majoria, perquè jo he consultat i els he mostrat als directors de màster les matrícules i són 10-15%, però és el 10-15% que fa viable el màster. No sé si m'explico. És que fa viable econòmicament el màster. Llavors, sent minoria... Disculpa, Rafa, només i cap on es vol ampliar. És que jo crec que el problema no és tant de present com de futur. I aleshores, sent minoria, doncs castellanitzen el màster, però jo no caldria que ho fora, no? I per tant, diguem, les universitats poden veure quins són els reglaments de viabilitat dels màsters per facilitar una cosa o no, òbviament per damunt dels arguments que s'han donat de mercantilització, etc. L'actual director em va comentar l'altre dia de política lingüística de la Universitat de València que havia revisat les revistes indexades de tot el món i que havia detectat 3.000 revistes en Q1 en el món, de les quals 60 estaven en castellà. De 2060 i quasi la majoria eren de medicina.
ese cucu. La qual cosa és que en espanyol vas a tot el món és mentira. És a dir, vas a, o vas a Latinoamèrica i vas a la resta d'Espanya. El nou director diu els màsters perquè no s'enfoquem a Europa. Perquè hem de buscar públic de Latinoamèrica, busquem en Alemanya, busquem en França, no sé, busquem altres tipus de públic. Però això és complicat. Sigui fàcil, però si no anem per allà, pues, bueno, pues, cada vegada tindrem més... que el programa dels màsters és complicat. Allí ens hem centrat molt en els màsters professionalitzadors. No? És a dir, l'advocacia, formació de secundària, de professora de secundària i psicologia clínica, que són màsters, diguem, òbviament destinats a aquelles edats professionals de la societat. Uno. Dos. Jo crec que és molt important, no perdre de vista, crec que algú ho ha comentat, les finalitats de les universitats, en termes generals. A mi m'agrada pensar de lo global a lo concret, anar en aquesta direcció i després tornar de l'abstracte a lo concret i després de lo concret a l'abstracte, perquè quina és la funció, algú s'ha comentat, de les universitats en el context social. Quasi les abandonem, si s'abandonen, diguem, a la competència entre elles, pues acaben entrant, diguem, en unes dinàmiques de furtar-se uns estudiants a uns altres utilitzant les eines que calga per fer-ho. No? Aleshores, jo crec que és important que hi hagi marcs generals. I això vol dir normatives generals, aplicables en general. Que poden ser concretes, que poden ser en funció de l'àmbit més gran, més difícils de concretar. Des d'aquests moments, la xarxa Vives d'Universitats està elaborant una carta de les llengües, és un marc general, molt general. Però això és d'obligar a combinar per a tots, és a dir, que si en el marc general s'estableixen uns objectius, tots anem a fer aquests objectius. Després ja sé que hi ha gent, que, o centres, universitats, que estan en distintes posicions. I per tant, tindran que fer camins diversos per arribar a l'objectiu, però l'objectiu és el mateix. I per tant, direm que la fermesa està en la fixació dels objectius i el seu seguiment, i després la flexibilitat està en la forma en com unes universitats, unes titulacions, arriben a aquest lloc. O no. I després la importància del context, també s'ha comentat, i d'altres polítiques. Perquè al final la política lingüística o la llengua és una eina transversal i aleshores, segons el que es faci en digitalització, i parlo de les universitats però també del govern, depèn del que es faci en digitalització, doncs avances o retrocedeix en llengües, no? En els usos lingüístics del català. O segons el que faci en política econòmica, perquè si apostes molt per la turistificació, doncs te vas a trobar amb necessitats castellanoparlants més que no catalanoparlants, perquè depèn econòmicament de l'exterior. No? Aleshores, polítiques econòmiques més centrades en, diguem, en activitats d'autoproducció, és a dir, indústria, altres tipus d'activitats, doncs també tenen que veure amb la política lingüística, perquè tenen que veure amb els professionals que formem, no? I tenen que veure amb les seves necessitats lingüístiques posteriors. No? No sé, una mica, a mi sí que m'agradaria comentar una cosa, i és que, jo no sé com ho veureu, però a mi dona la sensació que el debat, diguem-ne, que estem fent, diguem-ne, està viciat pel fet que no ho mirem entre d'altres coses, sí que ens hem situat en un context sociopolític, econòmic, etc. Però, per exemple, en el marc educatiu, en el marc de la llengua, el segment educatiu, jo entenc, diguem així, que una planificació adequada hauria de tenir un projecte que comencés a la infantil primària, secundària i universitat. En aquest punt té una funció. I cadascun té, efectivament, una funció diferent. Si tot això funcionés com més, com cal, perquè l'altra cosa que no puc deixar de dir és que hem viscut en una ficció en relació amb el tema de la presència del català, no tant, però també primària i primària, però sobretot a secundària. Clar, en aquests moments estem, diguem-ne, avaluant tot això que seria la cosa viciada. Des d'un punt de vista que qualsevol fuita que detectem la interpretem en termes maximalistes i d'un cert dramatisme. Perquè, a veure, jo, amb una mirada posada des de dalt, entenc que si fóssim capaços de definir un bon model lingüístic educatiu de dalt a baix, de tot, amb tot el recorregut, que s'apliqués, òbviament, on les actituds i els comportaments coincidissin,
podríem perfectament parlar de que des d'aquí, des d'aquesta universitat, vam traslladar en una de les jornades que vam fer, no? Podríem parlar d'aquella distribució de funcions, en definitiva, una distribució de funcions que ens, jo diria que ens donaria una miqueta més de serenitat a l'hora d'abordar aquesta qüestió, perquè podríem identificar molt millor i podríem acceptar fins i tot de molt més bon grat la presència de tota una sèrie de llengües en uns determinats àmbits en concret, etc. I ara ho estem, diguem-ho així, barrejant, si més no jo, perquè realment no puc deixar de sentir-me estafat, si ho puc dir d'aquesta manera, quan fas una mirada enrere i veus com han funcionat les coses. Però si tot això realment hi hagués un projecte seriós, potent, que jo estic predicant moltíssima necessitat, no? Des del meu punt de vista, de fer taula rasa i entrar en una nova dinàmica, en un nou model lingüístic educatiu que s'adapti realment amb didàctiques d'avantguarda a les noves necessitats que té la llengua en un entorn multilingüe, on, i aquí parlaríem a la valenciana manera, que era una llengua, diguem-ne, que fos aquest autocentrament de la llengua, no? Si tot això funcionés alineat, ens podríem plantejar, deixeu-me dir-ho també, aquesta negociació d'espais en funció de les demandes que tindrem. No sé si he dit una temeritat o no, però vaja, m'ho penso. Molt bé, com que teníem previst també la participació del públic assistent tant a sala com a distància, sí que voldria fer un apunt en relació amb el que ha presentat el Miquel Àngel, de la necessitat de treballar el que seria, en certa manera, la consciència lingüística, no? És a dir, que estem parlant molt de la necessitat de planificar, de fixar objectius, de compromís amb aquests objectius de les universitats, però segurament, i això sabem més els sociolingüistes que jo, però hi ha una política d'administrat d'abast que després és necessària, no? que també pugi des de la base, perquè això passa per treballar la consciència lingüística, les actituds favorables a l'ús del català. Com ho podem fer això? I parlo d'estudiants, però parlo de professorat i el cap i a la fi parlo de totes les instàncies de la universitat, no? És necessari que aquesta planificació des de dalt sigui entesa, compartida i enllaço amb una de les primeres paraules que ha sortit, amb pedagogia, per entendre que això és necessari per a la universitat i per estar al servei del país. No? Per tant, com ho fem això? I amb aquesta pregunta, si pot ser breu, passarem després la resposta. Passaríem un torn de paraules al públic de la sala i que ens escolti. Mateixa. A més a més, bé, això enllaça una mica amb el que acaba de dir el Miquel Àngel respecte de totes les etapes educatives. La política lingüística, perquè sigui efectiva, sempre ha de ser multinivell, no? De vegades tenim aquesta dicotomia, no? Que o bé tot depèn de les institucions, o bé tot depèn dels individus, i que, no? Només depèn de tu, no? com a individu, no? I en realitat, el que demostren els estudis sociolingüístics és que els canvis més significatius es produeixen en el nivell més jocs, en el nivell mitjà, i per això la universitat és un espai tan interessant per fer política lingüística. Llavors, en relació amb el que deia el Miquel Àngel, clar, és que hi ha una cosa clau, si parlem de tota l'etapa educativa, que és la formació de mestres, la formació de mestres i de professorat. Amb això ara ja estem, o sigui, començant a treballar des del departament, està encara en una fase molt embrionària, però sí que hi ha un fet, que és que durant generacions i generacions i generacions de mestres no s'ha format, o sigui, és a dir, no, des de Catalunya no hem format bé els mestres del nostre propi sistema educatiu pel que fa a la llengua, prefereixo, no em poso en altres aspectes, però sí que han sortit moltes generacions de mestres que no sabien ni el què ni el per què del model de conjunció en català en l'àmbit educatiu, ni tècniques d'immersió lingüística per l'alumnat no catalanoparlant, que no oblidem que és un alumnat majoritari en la majoria de centres actualment a Catalunya. Per tant, hem començat a parlar amb els responsables del màster de secundària, amb els coordinadors, per començar a introduir aquests continguts de manera transversal, és a dir, tant en la part teòrica com en la part més pràctica
màster de secundària i volem iniciar converses amb facultats d'educació per mirar com això es pot solucionar, perquè no podem exigir als mestres que apliquin una sèrie de tècniques que ningú els hi ha ensenyat mai, no? Això per una banda. I després pel que deies, José Antonio, de la pedagogia, clar, jo crec que és jo crec molt en els petits grups i en el tu a tu. És a dir, la meva tesi doctoral, que va sobre no catalanoparlants, el que demostra és que les persones que en un moment determinat doncs, no parlaven català, però sí que s'han ocupat, que per exemple els seus fills el parlin, o sí que potser no parlen català però tenen actituds favorables cap al català, són les que han establert vincles d'una certa profunditat amb catalanoparlants. I per això és tan important formar tant el professorat, per exemple, per qüestions relacionades amb el canvi de llengua, hem d'entendre, o sigui, que el fet de no canviar la llengua, encara que un alumne ho demani, no és un caprici personal, sinó que al darrere hi ha una motivació, que és que aquí hi ha uns drets dels estudiants catalanoparlants que si no es garanteixen en les universitats dels territoris de llengua catalana, no es garantiran enlloc, i això ho hem d'explicar tant al professorat com a l'alumnat, i en aquest sentit jo crec que és molt interessant les activitats que es poden fer, per exemple, des dels serveis lingüístics o des del mateix comissionat, això, doncs, tant amb professorat com amb alumnes, i en aquest sentit jo crec que també tenen molta rellevància les associacions d'estudiants, que són, jo que us deia al principi, els que van demanar aquest 80% de docència en català. Per què? És a dir, jo crec que hauríem de fer molt d'èmfasi en la importància, això, de conscienciar-nos, de no canviar de llengua davant d'un interlocutor que no parla català, perquè ja podem fer plans d'increment de la docència en català, ja podem fer normatives, ja podem fer decrets que diguin que el professorat ha de tenir el seu ús. Però si després algú que ve, que no parla català, veu que el català no li serveix ni per parlar amb els companys, doncs això evidentment desincentiva i desmotiva. Per tant, el que no podem fer a través d'un pla és parlar per vosaltres, no? pels alumnes o pels professors, doncs al bar, o als passadissos, o un cop s'ha acabat la classe. Per tant, jo crec que és molt important aquesta activitat de conscienciació, que es pot fer, doncs això, he dit els serveis lingüístics, però segurament hi ha altres òrgans que també es pot fer, i jo crec també molt en la qüestió de la pluja fina, o sigui, de la mateixa manera que fa no tants anys no estàvem gens motivats ni motivades o poc motivats o poc conscienciats en les qüestions d'igualtat de gènere, per exemple, no? Que es considerava una cosa com que és només de les feministes, no? I ara aquesta mentalitat, no? Que partint de la base de la igualtat es considera en general, amb algunes excepcions que ja coneixem, no? Però força hegemònica, en el sentit doncs, que si hi ha casos d'assetjament això s'ha de perseguir i s'ha de penalitzar i de tenir conseqüències per l'assetjador, no? Em refereixo doncs, en qüestions lingüístiques, jo crec que també hauria d'esdevenir hegemònica, i això només es fa fent pedagogia doncs, per diferents vies, doncs, des d'articles, no? Doncs, en publicacions de la universitat, des de tallers, etc. pel fet, això, de partir de la base, que el català està en una situació de subordinació i de minorització, i que si volem garantir aquesta igualtat lingüística, això passa per fer polítiques actives favorables al català. Per tant, jo crec que això es pot fer a diversos nivells, però que és molt important, com deia abans també el Rafa, que s'impliqui sobretot el Consell de Govern i les persones que estan en llocs de presa de decisions. Molt ràpid, sí. Jo volia dir que en aquest cas, vaja, penso que no hi ha problema, no?, amb el compromís de l'equip de govern a la Universitat Rovira i Virgili amb aquests temes. I res, tres píndoles molt ràpides. Una és que segur que hi ha moltes més coses a fer i jo confio molt en aquests espais dels cafès per poder, no?, que sorgeixin moltes idees, no?, i accions possibles a implementar. Però bueno, ja s'està treballant, no?, perquè s'ha fet un pla específic per a la millora de la capacitació del professorat, que s'està treballant amb la Facultat d'Educació i Psicologia. Després també estem en el procés d'elaboració d'un pla estratègic de docència, i una qüestió a la qual s'està donant molta importància i està sortint en diferents grups de treball, per tant segur que formarà part de les coses a fer, és tot el tema de relació secundària, com podem també aprendre les metodologies i de com es treballa secundària de determinats temes, i aquest és un d'ells. I aleshores també en això, no?, buscar aquesta complicitat, no?, de com podem aprendre uns dels altres i obrir-nos, no?, que ja fem moltes coses en secundària, però obrir-nos encara més aquí. I després,
també que igual ja molts i moltes coneixeu, doncs aquests vídeos que s'han fet, no?, per l'alumnat i que han participat, no?, un influenciador, perdó, que és que em costa, que no surti en català, perdoneu-me ja, però és com si l'influencer, com que l'estan. Influenciador, aquí una influenciadora, i aleshores que, bueno, no?, que és un material molt fresquet, que circula ràpidament i que informa dels drets a transparència, seguretat i també fins i tot en un moment donat com expressar, no?, o per quin canal vehicular una possible queixa si no s'estan complint, no?, el contracte que hi ha sobre la llengua d'impartició. Sí, ràpid, la consciència lingüística jo crec que té raó, Marina, diu que és molt micro, jo crec que les actituds que s'acaben conformant en el dia a dia, en les interaccions viscudes, no?, en les experiències mantingudes, no?, en què vius cada dia. En aquest sentit jo crec que els discursos són importants. No? Com fem els discursos, quins discursos fem? És a dir, la Universitat València va triar el pragmàtic, un discurs pragmàtic positiu, no?, que tenia a veure amb la professionalitat, amb el valencià obri portes, és a dir, això te facilita l'ocupabilitat perquè tu seràs un millor professional d'aquesta manera. Aleshores, clar, l'utilització d'aquest argumentari és important, jo crec que no és menor, no? Sí, però crec que hi ha gent que vol formar metges dolents. Perquè clar, quan tu gires l'argument, i això també, que també se'l marcava en l'estudi, l'argumentari d'igualtat no tant en termes percentuals com en termes qualitatius, no? És a dir, l'argumentari que li apliques al castellà no li l'apliques al català. O sigui, jo a un gent li he dit, per què contractes algú que no sap català i no contractaries algú que no sap castellà? O sigui, perquè sembla que el requisit és només del català, però el castellà està rei, el requisit és tot arreu. O sigui, per tant, diguem, aquest tipus d'argumentari d'igualtat, no en els percentatges, sinó de tracte igualitari, del que estàvem parlant, no? Que aquest estudi efectivament va emprendre els moviments feministes i els apliquem aquest argumentari feminista a la qüestió lingüística, l'adaptem, òbviament. Jo crec que és important. I per tant, aquests discursos passats en l'equiparació, en girar la tortilla, quan estan partint el gires al català, i de centrar-ho en un pragmatisme positiu, els discursos no són de persones concretes, és a dir, que aprendre, i per això crec que és important tindre el mapa complet de discursos, que davant de trobes algú que t'està argumentant com un unitarista irredent i no sé què, doncs t'has de contestar d'una manera. Però també te pots trobar la gent que en un mateix acte de parla t'està argumentant d'una manera i de l'altra, no? I de la contrària, no de la contrària, però diguem de la del costat. No? Aleshores, en la Universitat València no hem fet gaire ús diguem, d'un discurs pragmàtic resistent o diguem, més identitari, no? Però bueno, això vol dir que no pugues fer en determinats contextos. Per tant, diguem, l'adaptació discursiva és important. I després, com que a mi m'agraden els contrapunts, no? Les actituds no se canvien només amb discursos. Hi ha, diguem, un pastilles que està molt bé, no? Fer vídeos, això s'ha de fer sempre, no? Facilitar. Se canvien amb els fets, és a dir, jo canvio d'actitud parlant. O fent, depèn dels contextos, claro, jo un cap era molt actitud cap a la bicicleta, fent bicicleta, no parlant de la bicicleta, és a dir, perquè parlant de la bicicleta o parlant del català, doncs bé, però no parles en català, parles de català. I per tant, del que es tracta és de, amb els fets, canviar les actituds. Clar, si jo vaig a un lloc i necessito el català, la meva actitud ha de canviar. No puc revelar-me, no. Ara, si jo vaig a un lloc i el català és prescindible, bueno, doncs, per què he de canviar-me? I per tant, diguem, parlem de generar la necessitat de la llengua. Per canviar les actituds, la llengua ha de ser necessària, perquè si no, serà tot un discurs. Està bé, fer discursos està bé, però canviar la realitat és una altra cosa. Jo en això soc molt materialista, perdoneu. Sí, em sembla molt interessant el que s'ha dit, no? Efectivament, tu imagina't, Rafa, en relació a això que comentàvem de les actituds i els comportaments, diguem-ne. Des de l'any 2015 tenim un govern, diguem-ne, on les actituds són, diguem-ne, positives en relació amb la llengua. Però després t'has adonat que els comportaments han fallat, és a dir, estem parlant d'un govern, diguem-ne, amb diverses veus, però quina millor, País Valencià, quina millor política lingüística hauria estat
l'element d'exemplaritat que hauria pogut aportar un govern a l'una, utilitzant la llengua en el gros de les exposicions públiques. Exigint el català i l'administració pública. Efectivament, no fer-ho és una contraplanificació lingüística, que vol dir, que no, tal com la vaig definir en un moment, vol dir, diguem-ne, desenmascarar actituds i comportaments. No? Clar, això és molt dur. No? Bé, a veure, jo crec que és molt interessant, tot això que s'ha dit que ens dona, diguem-ne, peu a poder continuar treballant molt a fons. No? La consciència lingüística per a mi és clau. En aquell, diguem-ne, per a mi necessari nou model lingüístic educatiu global, holístic, que crec que caldria, més enllà d'aquell think tank que l'hauria de definir molt bé, hi ha de seguida la implementació en la formació del professorat, que és clau, que és fonamental, perquè els models els fan bons els qui els executen. Sobre el paper tot funciona, però després de tenir una tropa al darrere que s'ho ha de creure i ho ha d'activar. I això comença amb les escoles d'educació. Les escoles d'educació, efectivament, s'ha fet una acció aquí a la URB, però també ens n'hem adonat que, tot i la bona voluntat i, per tant, d'acollida de les reflexions que s'han fet, hi ha tota una sèrie de construccions d'índole superior que demanen, que superior en el sentit de la mateixa gestió dels plans d'estudis, que una modificació dels plans d'estudis, hi hauria una clau important d'incorporació del català. Bé, per tant, acabo dient que l'apartat, en aquest model lingüístic educatiu, hi ha un apartat que efectivament ha de ser proveït de competències a la gent, però ha d'haver un apartat que aquesta gent que hi passa l'ha de, diguem-ne, incorporar a tota una sèrie de valors. El valor de la diversitat, el valor del multilingüisme, però no un multilingüisme que només el valorem en la mesura que incorporem grans... Ai, perdoneu, incorporem grans llengües internacionals. Sent multilingüisme que també l'hem de valorar en la mesura que està al servei de la revitalització d'una quantitat de llengües al món minoritzades que requereixen molta atenció i per tant són patrimonials d'una gran riquesa. I l'apartat actitudinal per a mi és clau, és molt important i és formatiu d'una banda i l'altra és vivencial, com dèieu, és molt vivencial. I aquí aquell depèn de tu que jo també he criticat una mica, diríem, a veure, és evident que no depèn únicament de tu, però també depèn de tu. Aquest també depèn de tu, que seria més encaixable, aquelles actituds personals hem de ser capaços de traslladar-les, hem de ser capaços d'aconseguir la màxima capil·laritat social a l'hora d'intervenir des de dalt, des de baix, des del mig. És això, la política i la planificació lingüística. Molt bé, molt clar, ja. També depèn de tu, de mi, de nosaltres, no? Diria, en aquest cas, pregunteu-me de mi en particular, com a comissari de Política Lingüística i Comunicacions de la URB, sí que, com feia la Joana, sí que voldria reiterar el compromís que hi ha tant personalment pel càrrec que em correspon com per part de l'equip de govern. Sabeu que, a banda del pla de política lingüística, doncs, com feia esment el Miquel Àngel, hem aprovat molt recentment per el Consell de Direcció tres plans, el de l'acollida, el de terceres llengües i també el d'increment de l'enfortiment del català a la Facultat de Ciències, Educació i Psicologia, totes les dificultats, no? Però una mica com deies tu, Marina, amb el concurs de les persones directament implicades en aquest cas de la facultat i només de la Comissió de Política Lingüística. Per tant, refem una mica el compromís de la URB amb les polítiques generals del sistema universitari. I en aquest punt, si us sembla, passaria la paraula tant al públic de la sala com als que esteu en pantalla. Comencem pels de la sala, si algú vol intervenir, ho fem així de manera ordenada. Si algú vol posar algun comentari també al cap, jo crec que ara és moment estar allà el cas del que pugueu a fer així. Ah, sí. Marcel, sisplau. Un parell de coses. La primera és per tu, Rafael, l'altra és per tota la taula. Quin efecte creus que tindrà el nou govern valencià
en el debat que estem tenint. I la pregunta que faria tota la taula és: creieu que la intel·ligència artificial l'hauríem d'incorporar ja en aquest debat? Gràcies. Bé, quin efecte tindrà? Bueno, un efecte, diguem, deslegitimador de les polítiques, evidentment, no? De les polítiques lingüístiques a favor del català. A veure, que la Universitat de València, que és la que jo he viscut, no? I haig aconseguit aquest efecte, aquests resultats no ha estat sense, diguem, lluites i conflictes interns, és a dir, que s'han produït, diguem, les determinades resistències. Aleshores, diguem, tindre un govern a favor o tindre un govern en contra, doncs pues, ajuda o dificulta. Aleshores, les universitats són ens autònoms, aleshores direm el que tindrà més dificultats els equips de govern que vulguin desenvolupar polítiques favorables, en fin, és difícil, però no deixen de ser autònoms, per tant, en aquest sentit jo crec que el govern que sigui de les eleccions el que farà serà generar un context més hostil, és a dir, no farà polítiques a favor, no sé, jo te trobes al degà de medicina o de dret i diuen és que per què volen estudiar en temps de dret en català? Si després quan arriben al Servei Públic de Salut Valencià no s'exigeix que s'arriben valencià o van als jutjats i tenen que intervenir en castellà. Bueno, doncs aquest vincul de polítiques a favor de la professionalització en català, no? Per a dintre de la universitat poder, diguem, utilitzar aquest argument. Bueno, ara tot això, òbviament, s'ha acabat i serà al contrari. És a dir, que espere pas a les rodes, o puguen, si poden des de dintre, ja amb alguns dels seus components dintre de la pròpia universitat, els claustres i de més, i espere, diguem, un context social més hostil. I aleshores, diguem, no sé si adaptacions dels equips rectorals a les noves polítiques del govern, no sé si m'expliqué també, és a dir, que al final són finançades pel govern, no? Que siguin una mica que siguin autònoms, no sé si té resposta, però que també ens espera això. Molt esperançador. A veure, comentàvem abans d'entrar que jo penso que la situació no està com fa 20 anys, quan el govern era el que va ser ara agreujat, no? Hi ha hagut avanços, en la representació política, hi ha hagut avanços en la societat civil. Per tant, diguem, seran temps difícils, però no crec que tant com... És que ja han passat 25 anys, per nosaltres, jo almenys, que tinc sempre la governació del Partit Popular, que no és la primera vegada que passem per ahir, que sabem de què va, no? I hem après i, bueno, s'espera que tindrà efectes negatius, és òbvi. Efectes negatius, però en aquest sentit que està la llei, no? Pals a les rodes, context més hostil, social, i després certes resistències internes més legitimades per l'existència del govern en aquestes característiques. En relació a la intel·ligència artificial que comentaves, acabaré molt ràpid. Jo és un tema que em va vindre de nou. Vaig fer un parell d'incorporacions a veure com us diuen això i els altres, tot al contrari, i he decidit, diguem-ne personalment, aparcar el tema fins que estarà una miqueta més desenvolupat i aleshores ja miraré de posar-me. Sobre això, no sé si es pot considerar com a tal intel·ligència artificial, però sí que s'estan produint avenços molt significatius amb qüestions de traducció automàtica del castellà al català. Això s'hi està investigant des del BCC, des de Barcelona Supercomputing Center, amb el projecte AINA i amb altres, i des del CSUC, que és el consorci de universitari de Catalunya, també s'hi està invertint i s'hi està treballant. El que passa és que els avenços no van tan ràpids com s'havia previst en un principi, però jo crec que aquí en un futur, aquí sí que tindrem bones notícies. Potser no tan ràpid com pensàvem, però sí que pot ser molt útil, doncs això, per evitar, per exemple, canvis de llengua a classe. Potser, si em permeteu afegir una qüestió, Marina, i just amb aquest sistema de traducció automàtica, també el contraargument que surt sovint és si facilites, no?, l'accés al català mitjançant la traducció automàtica és quina manera tens de posar en contacte aquell alumnat nouvingut o persona nouvinguda just ara, no?, en català. No? És el debat que també hi ha, al fons, no?, que facilita d'una banda, però d'una altra pot ser posar-se a les rodes. No? Sí, jo aquest debat el vaig seguir en el seu moment
quan hi va haver una mica de rebombori a Twitter, jo en aquell moment no em dedicava a la política lingüística universitària ni pensava dedicar-m'hi, però mira, doncs el vaig seguir i m'és útil. Jo crec que hi ha una resposta molt clara, és que aquests traductors et poden servir per assistir-te puntualment a classe si acabes d'arribar i t'interessa realment doncs, comprendre molt bé el que diu el professor, però tu, quan te'n vas al bar o quan parles de tu a tu amb el professor, segurament no voldràs haver d'anar assistit amb una maquineta que t'ho vagi traduint tot, perquè la comunicació serà molt més dificultosa. Per tant, tornem al que deia abans de la importància dels vincles. O sigui, que si estableixes vincles efectius d'una certa profunditat en català no parlant, difícilment serà a través d'una maquineta. Però perquè això sigui possible, cal que ens mantinguem en català amb persones doncs, que l'estan aprenent, no? O sigui, donar totes les facilitats per aprendre i entendre doncs això, aquestes eines com una crossa, no? Com un bastó que t'ajuda a començar a caminar, però hi haurà un moment en què hi hauràs de caminar sol. Més qüestions? Sí. Una cosa, això molt ràpida, després de la frivolitat de la meva resposta, només volia destacar una cosa, i és que el català està situat, està ben situat, i això no pot dir cap altra llengua minoritzada, no algunes llengües, no pot dir cap altra llengua minoritzada, això ens dona una singularitat especial, d'estar molt ben situat per poder aprofitar els recursos tecnològics que estan que cada vegada estan més a l'abast. Per tant, això sempre és una qüestió a destacar, perquè d'aquest món ens sortirem beneficiats si som capaços d'invertir-hi allò necessari i fer-ho bé, no? Però som aquí i per tant aquest món ens pot afavorir, efectivament. I res, molt ràpid, jo no tinc resposta perquè seria quasi no, com, no, inconscient dir que tenim resposta ara mateix de les implicacions de l'intel·ligència artificial, però bueno, crec que la Marina ha posat un exemple molt bo de com al final no hi ha cap... Vull dir, el que hem de fer és donar sentit a les eines, no? I aleshores buscar una miqueta en quins espais volem que aquesta eina intervingui i el que l'eina se'ns posi per davant, no? Que això també pot acabar passant, i que les eines, com tot, vull dir, són polítiques, no hi ha cap eina que és neutra, no? Amb la qual cosa també aquí hem de no, pensar molt bé com es fa, no, aquesta integració. Bé, bon dia, jo sóc el Marc de Flota per la Llengua i he escoltat amb molta atenció tot el que heu dit. M'ha semblat molt interessant tot el que heu dit. En general, el to m'ha agradat molt, han sortit idees molt interessants, sobretot destaco el tema de la internacionalització i del focus en el mercat iberoamericà. Vull recordar que ho tenim per llei ara mateix, és a dir, la LOSU, hi ha un article que es dedica a la internacionalització i de fet és un dels punts, diguem-ne, forts d'aquesta nova llei, segons el ministre, que posava èmfasi en l'espai europeu i en l'iberoamericà. Jo recordo que amb aquest bon home d'aquí, amb l'Ignasi, vam estar treballant una esmena per incorporar el, diguem-ne, la franja aquesta de, no, del, com en dèiem, de l'euroregió, no, perquè també hem de pensar en visió de països catalans, no? I per això volíem intentar també fomentar això, perquè si no, la tendència tira cap allà i a Espanya, a l'estat espanyol, li interessa, perquè és una antiga colònia i com a Commonwealth a la corona britànica, no? És que és normal. Llavors, hem de lluitar contra això. I després també el que em sembla molt interessant és la idea del Miquel Àngel de reconèixer que hem viscut en una ficció, absolutament. És a dir, la immersió lingüística fa 20 anys no s'aplica perquè, com deia la Marina, ningú sap què és tampoc. Jo faig classe a la Facultat d'Educació i els meus alumnes a l'Autònoma i els meus alumnes no sap, no, ningú els explica què és. Jo faig el que puc i els intento menjar el cap, però poca cosa més es fa. Aleshores, també tens un ministeri, recordo, de Podem, que ens volia eliminar la llengua, no sé si veu seguir aquella polèmica de les ordres aquelles que van reduir a 6 crèdits la llengua cooficial, que és un desastre. Per tant, ara preguntàvem, no, què passarà a València. Jo, francament, crec que hem de ser una mica intel·ligents i veure que, com deia Aracil, que se l'ha anomenat i m'encanta aquest home, i Niñoles i companyia, vivim en un conflicte lingüístic, és a dir, la normalització lingüística, que parteix de baix, justament, això també és molt important, parteix d'un conflicte lingüístic. Estem en conflicte lingüístic. Tinguis a qui tinguis a davant. Tens o una persona disfressada amb pell d'ovella, com pot ser, no?, Podem i PSOE, o Sumar, o com es vulguin dir ara, i tens un Vox que va directament al punyal. Però fer pactes amb el diable i taules de diàleg
doncs t'aixeques amb el punyal clavat a l'esquena, a la taula. Per tant, crec que fa falta una política lingüística més, o que deia la Marina, em sembla molt interessant, perquè la macro, diguem-ne, tenim unes lleis de puta mare a Catalunya, tenim unes lleis de puta mare, tenim la LUC, tenim la LEC, tenim, vaja, vull dir, no? El famós normalment, què vol dir el normalment, no? Decretem-ho, fem ordres, fem resolucions, fem funcionar inspecció, etcètera, etcètera, no? És a dir, s'ha de fer tota aquesta feina més discreta, sense fer gaire soroll, no cal fer soroll, és a dir, però hem de saber molt bé cap on anem, no tenim pla estratègic, és a dir, els últims anys sempre hem anat reaccionant, sempre a la defensiva, mai hem avançat, si t'hi fixes, i amb les dades, no, de la llengua ja es veu que hem anat baixant, no hem guanyat gairebé mai. Ara jo amb l'àmbit universitari sí que estic una mica esperançat, perquè realment doncs, s'ha fet aquest pla, que espero que vagi bon port, s'ha començat a aplicar el punyetero decret del 2010, que el tenim allà mort de fàstic en un calaix i que ningú estava aplicant, amb permís de l'UB, que també veig que el Jordi Mata sent un renyà després. Però vaja, cal tot això, activar totes aquestes coses. Poso tots exemples, ara potser sóc massa ambiciós, però jo, mira, com que estic en una posició còmoda, estic en una entitat del tercer sector, jo permeto donar idees. Com pot ser que hi hagi màsters, no? En centres adscrits o no, o facultats mateix d'universitats públiques, que ofereixin un 3% d'oferta en català? Un 3%, i ara miro el Rafael perquè és el cas de la UB, UB baixa, un 3%, UB, tinc un Excel, tinc un Excel, el vaig fer ahir, vull dir, vam estar tot per dues setmanes fent-lo, i tinc un Excel, després t'ho puc ensenyar, un 3% d'oferta en valencià. Com pot ser? Com pot ser això? Com pot ser que un centre adscrit de la UPF, no diré el nom del centre adscrit, però ja dic la universitat, tingui un 0% d'oferta en català i un 80% d'oferta en castellà? Que miren el mercat iberoamericà, evidentment, i després un mínim en anglès. I entres a la pàgina web d'aquest centre adscrit, veus els màsters i veus segell favorable de la CUP. Doncs em sap greu, però això, per què no som una mica més pràctics? És que semblen burros. Doncs no, no pot ser, o fins i tot m'he trobat en pàgines web de màsters, amb els logos de la gent i tal, i aquestes pàgines web estan en castellà. És que són coses tan... i només en castellà, vull dir, no és que ho estigui, és que només estan en castellà, en català no. Com pot ser aquestes coses tan bàsiques? És que a vegades sembla que ens autosensurem a nosaltres mateixos per por. Doncs els altres no tenen cap por de dir ens carreguem l'Oficina de Drets Lingüístics de València, no sé, Franco va prohibir el castellà, el català. Vull dir, per què nosaltres som tan rucs i ens posem nosaltres mateixos pals a la roda? Siguem una mica més ambiciosos. Evidentment que ens criticaran, no passa res. Però escolta'm, nosaltres tenim moltes eines per fer-ho. Per tant, crec que ens cal pensar bé cap on volem anar i començar a fer coses d'aquestes més sobre la Marina, que amb això li compro 100%. I res, només li volia preguntar a Rafael, ja que t'he fet una mica de canya, et volia preguntar si amb tot aquest pla que vau fer, que m'ha semblat molt interessant, allò que deies dels... crec que com ho dèieu, el Consell de Govern aprovava, això m'ha semblat una mesura fantàstica, molt intel·ligent. Si teniu alguna mena de política d'incentius, perquè jo crec que és un tema que també, i no s'ha parlat gairebé gens de recerca, però amb el tema de recerca el mateix, la CU es cobreix de glòria, és a dir, es demana que es publiqui en Q1 i no sé què, i en anglès, a mi, filòleg català, em demanen que publiqui en anglès, que a un senyor de Wisconsin li importa una merda l'article neutre, m'entens? I en canvi, no demanin que es publiqui en català, perquè ho podríem fer perfectament. Doncs has d'entrar i no ho fan. Bé, doncs això, la política d'incentius em sembla interessant i una via a explorar. Gràcies. Abans que respongui algú de la taula, una bona notícia, Marc, farem un cafè de llengua sobre el català de recerca. Dic que està bé, tenim previst. No pateix, que el dels màsters en sóc conscient, i el que hi ha actual director s'ha posat a la hora, no sé el que podrà fer, però perquè és un fracàs, no d'alguna manera, no? Per tant, no participes que no t'has clavat en mi, simplement és un món que vam explorar, que formava part. Estava fora del pla d'increment de la docència, no? Perquè ja se farà una normativa, deia, se farà una normativa per a regular l'oferta lingüística dels màsters, i no s'ha fet mai, perquè ho hem intentat 3 o 4 vegades, seriosament, i no hem sigut capaços de posar d'acord els directors de màsters amb l'equip directiu, etc.
té raó en el dels incentius. No hi ha hagut incentius per als graus. No hi ha hagut, i ho he plantejat diverses vegades a la rectora i al rector prèviament, no? Que diguem ajudar, no? a la gent a que tingui un context més amable, no? O inclús en discriminació positiva. No? Però això són recursos. Això són recursos i sempre hi havia una limitació de recursos. Recursos vull dir perquè incentivar, per exemple, en la dedicació temporal, no? Comptar les classes fetes en València d'una altra manera. O sigui, no 1-1, sinó 1,1 o 1, el que se crea. O sigui, per tant, incentivar al professorat que fes les classes a que li compte un coma més, no? Això és una manera, però clar, això implica que et buides, és a dir, que necessitaries contractar més professorat, perquè si comptes 1,1, això vol dir més professorat. O altres formes d'incentiu, és a dir, si el seu màster és en català o té una oferta, en comptes de necessitar 15 estudiants per a que sigui viable, la universitat el mantindrà en 10 o el mantindrà en 5, que és una altra manera d'incentivar, no? És a dir, fer polítiques de discriminació positiva. De discriminació positiva, clar que de discriminació, però pel que s'estava comentant aquí, perquè la situació no és igualitària en la situació de partida. I per tant, diguem, la teva manera de demostrar que realment vols que el català jugui un paper central en la vida, o sigui, de sentit en general, és que discrimines a favor, perquè si no, no hi ha manera. I clar, això té una posició política. Però com l'ha tingut la del feminisme, no? La discriminació és positiva. La judicial és més difícil, però sentia el president del govern, Pedro Sánchez, dir que el discurso feminista havia molestat alguns de seus amics. No ho sentia, aquesta declaració. Se sentien incòmodos, no? Claro que se sienten incòmodos, no? És obvi, doncs el mateix passarà en els castellans parlant d'origen, que suposa que si tu fas polítiques que et discriminatòries a favor a través d'incentius, i aquest professor, doncs a lo millor, ha fet el 100%, el 75% de les seves classes en català, doncs té un premi si demana el sabàtic, o té un premi a l'hora d'aconseguir qualsevol avantatge que dona la universitat, no? Doncs això se pot pactar. Clar que és que no ho faran mai, diran, i per què? Perquè aquí passa que tots volen tot, no? Però és que no tots som iguals. No sé si t'he contestat, però és la idea. No, jo deia sobretot el tema, i acabo ara, no clar, el tema judicial, perquè a mi em dóna la sensació, i ho heu vist, el Baix Valencià en definitiva, que qualsevol avenç cap a la llengua s'ha judicialitzat automàticament. I per què s'ha judicialitzat? Perquè l'entorn judicial és una justícia de part, i això ho hem de tindre molt clar, i que parteix, diguem-ne, d'uns axiomes tan tronats com el castellà està en perill d'extinció a les comunitats autònomes on hi ha hagut pèrfides polítiques lingüístiques d'assetjament. El coneixement del català en castellà perilla, el coneixement. Sí. Per tant, tornem a entrar, diguem-ho així, a aquelles dinàmiques de poder que no les podem obviar mai. Jo sempre he dit que el català, la situació del català, és una situació que forma part del marc, diguem-ho així, de la reivindicació de les subjectivitats, de tota aquesta nova sensibilitat per tota una sèrie de causes que han requerit i requereixen, no? una atenció social important i per tant un compromís. No em deixa de sorprendre'm, no?, que en determinats àmbits d'aquestes subjectivitats hi ha tampoc sensibilitat cap a la nostra subjectivitat de vegades. I disculpa que se m'havia oblidat, perquè a vegades els incentius en la universitat realment s'han sigut de gaire d'intercanvi, no sé, per exemple, el Servei de Política Lingüística traduïa o corregia gratuïtament els materials, no? Això és un avantatge o un incentiu, o convoca premis de material docent de la qualitat. És a dir, ja no te'l corregis, sinó que el teu ja és ben bon, i el resta va bé. Però clar, són ajuts econòmics amb límits de 1.500, 3.000 euros a l'any, que jo crec que no acaben de moure, diguem, la voluntat
com un missatge que podria ser, mira, jo dono 6 crèdits en català i en realitat compte com a 6,6, no? Que són hores de feina, se m'ocorre. O jo faig tantes hores de català i això significa que tinc tants punts per demanar una sabàtica o tants punts per demanar ajudes per anar-me de viatge fora o el que siga, no? Però sí que hi ha hagut incentius, però jo crec que de baix impacte. Seré molt breu perquè ja és hora de dinar i només hem parlat homes i no és el seu, però sí que volia parlar del tema estudiants perquè em toca de prop, perquè s'ha comentat el paper important dels estudiants amb el compromís, de la fe educativa que es va fer ocupant UB Central, etc., que va ser també reacció a la falta d'oportunitats per negociar en certes condicions per part de les universitats i per part també de l'apartament. I la meva pregunta era què s'està fent al respecte, doncs, per canviar la situació i quin paper tenen els estudiants tant al compromís, bueno, tant al PEC com a les diferents iniciatives que es facin des de les universitats i com reforçar aquesta idea que els estudiants, doncs, encara que estiguin interrepresentats a nivell institucional, doncs, que som la majoria del sistema universitari en quant a números i crec que som no els clients, com ho comentava, que tenen una molt interessant, sinó també doncs, exercors d'un dret que és també estudiant en català i estudiant preus assequibles, etc. Els estudiants de moment tenen, de moment ho dic perquè hem d'ampliar, tenen representació tant bàsicament a la comissió de seguiment del pla d'enfortiment del català, per tant se'ls informa de com evoluciona, i també tenen representació al grup de treball de docència, professorat i acollida, del qual també forma part aquí el Jordi de Bofarull, del Servei Lingüístic de la URB, per precisament d'aquí surten els PIDOCs. El que passa és que hi ha una cosa, i nosaltres des del departament podem incentivar i ens podem reunir amb associacions d'estudiants, però l'última paraula la tenen aquestes mateixes associacions d'estudiants, i jo amb això, i lligant amb el que deia ara el Rafa, crec que hi tenen un paper, i el Miquel Àngel Pradilla, de fet, hi tenen un paper molt important els estudiants a l'hora del que dèiem ara, d'incorporar la llengua catalana dintre de tot aquest conjunt de reivindicacions, no? Que de vegades s'anomena interseccionalitat, és a dir, és això, no? Que, o sigui, és a dir, totes partim d'una desigualtat, no? I per tant, si estem en contra de totes les desigualtats, hem d'incloure també les desigualtats lingüístiques. I també és important fer entendre que això no afecta només els estudiants catalanoparlants inicials, sinó que de la mateixa manera que hi ha homes que es consideren feministes, hi ha persones que són blanques i que som antiracistes, i és a dir, moltes vegades des del privilegi tu pots sumar-te a causes que consideres justes. I amb la llengua hauria de passar exactament el mateix. Llavors jo crec que aquí sí, els estudiants hi tenen un paper molt important, però depèn sobretot d'ells mateixos. I també tenen un paper molt important a l'hora de fer pedagogia, que deia abans. No? O sigui, està molt bé, doncs, de penjar una pancarta de que volem la universitat en català i estem d'acord, i és important penjar aquesta pancarta, per una qüestió, doncs, de paisatge lingüístic, no? i del que es veu, però també és molt important fer aquesta tasca de conscienciació, per exemple, de no canviar de llengua, de queixar-te si no es compleix la llengua anunciada a la guia docent. Sabem o sospitem que probablement hi ha més casos d'incompliments de la guia docent dels que ens arriben oficialment com a queixes. S'ha de saber que hi ha unes bústies de queixes lingüístiques i que són perquè, doncs, això, perquè per fer valdre els teus drets. Però en qualsevol cas m'ho apunto, perquè potser sí que és veritat que des del departament hauríem d'oferir més acompanyament a aquestes associacions d'estudiants. Per tant, queda apuntat. Sí, mira, m'aplico una recepta, no? Perquè potser la Comissió de Política Lingüística de la URB, a la qual si contemplen, de fet, representants dels estudiants, hem de dir que, verdad, oi, Jordi, habitualment no comptem amb la seva part. Tenim problemes per tal de tenir representants dels estudiants a la comissió. La qual cosa... Exacte. A mi no hi era, ni a més a més, no van ni confirmar, ni... Saps? O sigui, no van rebre el correu, però no van dir res més. Vull dir que també és important. Sí, i entenc que no és... no es limita a l'àmbit lingüístic, és a dir, aquesta dificultat per fer partícips als estudiants de la vida i de les decisions d'àmbit universitari, si més no, ens costa en alguns àmbits. Per
Per tant, la voluntat hi és, perquè hi ha els mecanismes per tal que hi siguin, però certament diria que és moderada, tot i que en canvi sí que tenim un port de resposta sense adreçar mitjançant la bústia de queixes lingüístiques, sí que tenim més estudiants que fan servir aquesta via per posar de manifest la, un canvi de llengua o alguna altra queixa de canvi lingüístic. Vull dir, sí que caldria treballar una mica més en aquesta via. No sé, no sé si teniu alguna pregunta, suggeriment a la sala virtual en aquest cas. No? Potser, com deia en Pau, no? Com deia Pau, ha arribat no l'hora del cafè, sinó l'hora de dinar. Érem conscients que l'hora no era de cafè, però clar, teníem un cartell molt nou que volia aprofitar. I fer vermut de llengües potser no mirava, no hagués estat malament, però bé, podem tunejar-lo si es perdia la situació. Bé, jo voldria donar gràcies, reiterar l'agraïment als gens de la taula, a Marina, a Yolanda, a Rafa i a Àngel, per descomptat a tots els que heu estat a la sala per les preguntes, acompanyant-nos també per la transmissió en directe, i en fi, jo crec que hem pres molts apunts i ens fa pensar que calen més espais d'aquest estil, justament per fer una mica bullir l'olla i pensant també, justament ara de manera immediata, en allò que tenim al davant, que és l'elaboració dels PIDOC, no? Dels plans d'increment de la docència en català. Per tant, agraïment a tothom que ha participat, a la sala, a la taula i a l'altra banda de la pantalla. Gràcies.